Home, si li agafes fantàstic, no? Però només els rocs, res més. Perquè qualsevol roc d'aquestos es troba a la roda... Sí. Estàs llest. El vídeo. Això és mountain bike, eh? Cisco, què tal? Perfecte, preciós. Què, Xavi? Guai. Bé, Jaume? Bé. Tot el món de la bici. Ara que està filmant el desfile de model. Sí, ahí. I ja està. I això és vida. Hombre, el súper. Xavi, ets l'únic que ho fa, vinga. No, jo no ho faig. No ho ha baixat ningú, eh? Què vols dir? Que tinc prou poc coneixement com per intentar fer-ho? Home, no ho sé. No, no es pot fer. Suposo que el Vicenç ho farà. És un perill. Si ho netegéssim una mica sí que es podria. S'hauria de netejar una mica, dedicar-s'hi a treure 4 rocs. És igual, no em molesta tampoc tenir que fer les coses aquestes a peu, D'aquí avall tampoc no ho ha fet ningú? No m'he fixat. D'aquí avall es podria fer. Hasta que te mueres aquí. Carles, què tal? Molt bé, haver-nos matat. Heu caigut? Ah. Havia de baixar, però se m'ha posat el Xavi Grane al mig. És que aquest Xavi sempre està al mig, no ho entenc. Sempre molestant, Xavi. Frenar i... Suposo que el Vicent Roca baixarà. O, no sé si ja ha baixat. Ara baixa el Vicent, ja veureu. Atenció, que serà l'únic que ho farà sobre la bici. Sí, senyor. Deixeu-lo passar, eh? Aquí sí. No t'atreveixes, Vicent? Quan hagis passat aquestes 4 roques, sí. Però on vaig? A veure, no t'ho diguis que baixi, que això... Só em faltaria això. Si em pegui l'altre que se'm tiri més sobre. No vaig. Sí que ho intentarà, segurament. Eh? Jo penso que tu sí. A més, ara ja t'han fet lloc tots. Ara què? T'han fet lloc perquè el caminar ha anat apartant pedres. Potser no comences el lloc més bo. Ara que quan un és bo. Quan un és bo. Sí senyor, sí senyor. Ei, que no voldria ser l'última foto que et faig, eh? Ara n'hi ha dos.